El passat divendres, l'escola Enric Casasses va dur a terme un acte de presentació del projecte que porta el nom Pati per l'Escola, plaça pel barri. Davant de famílies i veïns, diversos alumnes de l'escola i representants del centre, com la directora Diana Font, van reclamar la necessitat d'un nou pati. Font assegurà que sempre han tingut la necessitat de tenir un pati més gran. Degut a la pandèmia, han pogut aprofitar l'edifici del safareig situat al costat de l'escola i al carrer adjacent al centre, que és peatonal. Amb la Covid, però, i la necessitat de tenir més espai per complir amb les mesures de seguretat, la directora assegura que la necessitat de tenir un pati més gran i més verd ha augmentat. Llavors, nosaltres ja sempre hem tingut la necessitat aquesta d'un pati de verd, no? No només de ciment, que tenim una pista i prou, sinó de tenir un pati, doncs això, no? més natural, amb verdor, amb terra. La idea és que no només sigui per l'escola, sinó que pugui ser també pel barri. O sigui, una plaça i també pati pel barri. Llavors, per això hem fet aquesta presentació, per començar doncs, a treballar amb la xarxa veïnal per poder demanar a l'Ajuntament que se senti amb nosaltres a mirar aviam quines possibilitats pot haver-hi pel barri i per l'escola. No? L'escola ens afegim no, a la proposta aquesta d'espai verd. El projecte està impulsat per Blai Carriet, un arquitecte i veí de la zona que proposa remodelar l'antiga fàbrica Capmany situada al carrer de les Paus i que actualment està pendent d'expropiació i enderroc per fer el nou pati. I cada dia veig aquesta fàbrica, em fa molt de pena veure com està el seu estat. Llavors també veig els nens com entren i surten pel carreró cada matí i se'n va a córrer, no sé, una idea de que si tenim un safareig que fan servir com a pati que no és idoni per poder jugar, doncs per què no li donem un altre ús a aquesta fàbrica, que a més al darrere de la fàbrica n'hi ha una zona verda molt gran amb arbres i sorra que aniria perfecta pels nens. Fa falta pels nens doncs una aula polivalent, una aula d'audiovisuals o un porxo, un gimnàs, perquè ara mateix estan fent gimnàstica aquí al safareig, que és, veritablement és molt petit per la quantitat de nens i nenes que n'hi ha a l'escola. I jo crec que és suficient, en l'espai tenen suficient amb aquesta fàbrica i la part del darrere, que seria la zona verda. L'escola i les famílies van presentar divendres la proposta per fer aquest nou equipament per l'escola, el barri i la ciutat i resten a l'espera que l'Ajuntament accepti per poder tenir així el nou esperat equipament.